Sabeu per què cada vegada es construeix més amb fusta? Doncs perquè té molts avantatges. Aquí en teniu els 4 principals. La fusta és un material natural i renovable i ens dona molta versatilitat i flexibilitat a l'hora d'aplicar-la en estructures i acabats. També és reciclable i biodegradable, de manera que no genera residus difícils de gestionar. Tota la fusta que Fustec fa servir per la construcció disposa de segell ambiental i de qualitat i se'n garanteix l'origen de boscos controlats per una producció més sostenible. La majoria de fusta prové d'arbres de creixement ràpid, de manera que en pocs anys es pot arribar a repoblar i reforestar el bosc. Es considera que durant la vida útil d'un arbre adult, aquest consumeix el mateix CO2 que es necessita per processar-lo, de manera que podem dir que la petjada ecològica s'equilibra. La fusta, en comparació a altres materials de construcció, és molt més lleugera. Per exemple, pesa un 70% menys que el formigó o la ceràmica. Es pot prefabricar i treballar al taller, la qual cosa ens permet fer un seguiment més proper del control de qualitat. També podem construir sense aigua, evitant així el malbaratament d'un recurs tan important. A més, ens facilita la construcció a l'obra, reduint així el temps de construcció i, per tant, també les emissions de CO2 a l'atmosfera. La fusta ofereix un bon comportament com a material aïllant, tant a nivell tèrmic com acústic. S'aconsegueix un envolvent que transmet poca calor i amb unes bones prestacions energètiques. És un material saludable que ofereix confort a l'interior de casa vostra. Si voleu viure en una casa eficient i ecològica i al mateix temps contribuir a millorar l'entorn on viviu i el futur del planeta, la construcció en fusta és la millor opció.